Ma chère mademoiselle, és una grande satisfacció i un enorme plaer a rebre-la aquí amb nosaltres. I ara la convidem a que es posi còmoda perquè el servei de menjador té l'orgull de presentar el seu sopar. Quin frastí, un banquet d'allò més fi. Posis bé el tovalló i asseguis, mon chéri. Sup d'unió, canapés, l'especialitat del xef. Provi aquesta meravella i gaudeix amb la vaixella. El ballet per vostè, això és França, mademoiselle. Fins i tot el més sapastre és ballarí. És un menú d'estrena que val molt la pena pel fastí, gran fastí sense fi. Hi ha ragout, hi ha souffleux i un pastís molt ben fet. I també les atraccions d'un culinari cabaret. Deixeu de patir i preparis per gaudir. Mai hi ha queixes, mai hi ha penes, cadascú munta una escena i aquí explica acudits. Jo faig trucs amb els llumins i el menjador és al seu punt ja ho pot tendir. Amb vostè brindarem i així ens atarem a gran festí. A parfait, ben amb mi a gran festí. Quin festí, quin festí, quin festí. Tres i mal parat, aquest altre, aquest criat, anotant una modina qui servir. Aquells temps tan plens de feina, on es treballava fins la nit. Draps i panys, amb la pols de fa 10 anys, que és el temps que hem passat sense exercir. Enyorant el temps que treballàvem. Tristos i amargats, però per fer vostè ha arribat! I ha arribat, quina joia m'ha agafat. Li he triat la millor anyada i estovalles li he planxat. Un pastís, un cafè, això a mi se'm dóna bé. Mentre ballen les tassetes jo preparo té amb galetes i el bullir ja fogó. Una tarta, quin horror! Jo sempre he defensat la perfecció. Quina feinada a fer! I poso sucre al te i agrada així. Fastí! Sense fi! Fastí! Fastí! En 10 anys no hem tingut cap convidada i ara sí, aquest sopar serà quelcom bo i refinat. I a la llum dels canelobres servirem per fi les postres. Plat per plat, fins crida i a mi atipat, cantarem algun bressol per anar a dormir i podrà descansar després d'aquest sopar d'aquest festí. Quin festí, quin festí, quin gran festí.